Nosaltres tenim a Espanya comptabilitzades 1.264 mesquites, de tota mena. Mesquites grans, importants, i mesquites que són garatges, pisos, etc. No? 1.264. D'aquests tenim comptabilitzats entorn a un centenar, concretament 98, que formen part de la línia més radical de l'islam, no? Que són el salafisme. I d'aquestes, unes 50 són a Catalunya, en diverses localitats, com són Salt, Vilanova i la Geltrú, Reus, Torredembarra, per dir algunes de les localitats que han de ser motiu d'un especial seguiment per intentar impedir que aquesta línia de l'islam, que és més fàcil que es radicalitzi, doncs sigui un focus de radicalització. No podem baixar la guàrdia. El que portem d'any, només a Catalunya, han estat detingudes 29 persones. 29 persones a Catalunya. Amb les 9 d'aquesta operació, de moment, que continua oberta, que estan duent a terme els Mossos d'Esquadra en diverses localitats de Catalunya, estaríem parlant de 38 detinguts només a Catalunya. No hi ha cap tipus d'unitat especial. Si el que se m'està dient, escolti, hi ha una unitat especial, diguem-ne que sé, una unitat especial que s'està dedicant a Catalunya a investigar a persones independentistes o persones vinculades amb Òmnium Cultural, ja veu que li parlo amb tota claretat, o l'Assemblea Nacional Catalana, o dirigents de Convergència, o dirigents d'Esquerra Republicana, per veure si podem trobar delictes de tal manera que podem fer que el procés de... com diríem... procés de transició nacional. Cap a la independència. Doncs miri, no. Ara, que hi ha, de la mateixa manera, salvant totes les distàncies, no?, que s'està investigant pels Mossos d'Esquadra i les Forces de Seguretat de l'Estat respecte d'eventuals delictes jihadistes, doncs respecte de qualsevol tipus de possibilitat de delictes, hi ha moltes línies d'investigació obertes a Catalunya i en el conjunt d'Espanya. En relació al procés n'hi ha d'obertes? No. En relació al procés, no. En relació a la comissió de delictes. El procés a mi no m'agrada en absolut, però no és un delicte. Són coses diferents. El procés a mi no m'agrada en absolut. I podríem parlar molt, però no és un delicte. Ara, el que no pot ser és que una persona, pel fet que estigui impulsant un procés, sigui impune davant de delictes. Són coses diferents. S'investiguen delictes a Catalunya com s'investiguen delictes a tota Espanya. Escolti, a Andalusia... Hi ha algun delicte que el faci pensar? Perquè quan es parla de guerra bruta, cosa, a mi m'agrada que vostè em digui... Andalusia hi ha procés cap a la independència? Sí. No. Escolti, i no està treballant la Guàrdia Civil i la Policia Nacional i estem veient les coses que estan passant i tal? Hi ha procés a la independència? No. Si hi hagués un procés a la independència, potser algú diria, això ho estan fent per torpedejar el procés cap a la independència? Home, no és això. Nosaltres les hem posat a disposició judicial a unes quantes, bastants. El que passa és que després els han de definir si tipificar el delicte són els fiscals i els jutges. Per tant, jo vaig donar l'ordre des d'un primer moment de que, efectivament, tots aquests tuits que havien aparegut, terribles, inacceptables, no?, bé, es fessin el treball necessari per posar-ho a disposició judicial a efectes de que, si ho consideraven, fossin aquestes persones imputades per comissió de delictes, sobretot possiblement d'incitació a l'odi i demés. Ara li diré una cosa. Dit això, li diré una cosa. Per desgràcia, mira, hi ha de tot. Jo li diré una cosa. Això no justifica o altre, que quedi clar. Quan va ser assassinada Isabel Carrasco... Si coneixem els casos... Allà es van detenir immediatament. Van sortir coses... Horroroses. En relació a atemptats que s'han produït, en altres tipus d'atemptats, coses horroroses. Per desgràcia, hi ha de tot. I algunes persones consideren que les xarxes socials els donen impunitat. I jo li dic una cosa, i vostè que és periodista, és professora de la matèria, no? És a dir, de la mateixa manera que cap llibertat i cap dret és il·limitat, com tots sabem, no? La llibertat d'informació, el dret a la informació, la llibertat d'expressió, el dret a la informació, són llibertats i drets fonamentals, sense les quals no hi ha democràcia. Però com totes les llibertats i drets, són limitats, no? I en l'àmbit audiovisual, l'àmbit dels mitjans de comunicació convencionals, diaris i tal, això ho tenim assumit. El ciberespai és nou. Les tecnologies estan avançant una rapidesa superior a la del legislador. Hem de saber trobar
el terme adequat, perquè el ciberespai no pot ser un espai d'impunitat. Pensi que la cibercriminalitat és una absoluta realitat, eh? Sí, sí, no, aquí, aquí es compra i es ven de tot, eh? Es compra i es ven no només pornografia, armes, droga, tot el que vostè pot pensar de bo i de dolent, aquí es compra i es ven. Mm-hmm. I, per tant, la cibercriminalitat ha de tenir enfront la ciberseguretat, que és una assignatura que tenim pendent. Bé, una projecció de la cibercriminalitat és, efectivament, aquestes manifestacions que es fan, que inciten a l'odi, fan apologia de l'assassinat, del crim i tot això, que s'han posat de manifest, per exemple, en ocasió d'aquest accident d'aviació, en 50 ciutadans, d'ells 39, crec recordar que sí. Catalans van morir, sí, sí. I que em sembla que és, efectivament... Ara, hi ha una cosa bona, eh? Dintre de lo dolent hi ha una cosa bona, eh? De seguida que es va anunciar que jo havia donat aquesta ordre i que anaven a per ells, la major part de la gent va borrar els seus perfils de la red. Eh? Però entraran en unes altres identitats, ministre. Però s'aniran, per l'experiència que tenim, amb més cuidado. Però és una tasca que hem de fer, perquè sempre que es produeix una tragèdia, per desgràcia, apareixen persones que sembla mentida que siguin persones. No? Però bueno, jo li dic que hem posat a disposició de la Fiscalia bastants persones, bastant d'aquests tuits, i ara és la Fiscalia la de que ha de qualificar amb el Codi Penal a la mà fins a quin punt són delictives aquestes informacions, aquests tuits, etc. i tal. Però jo desitjaria que, efectivament, unes quantes d'aquestes persones anessin a presó. A mi, personalment, m'agradaria ni que fos simplement amb caràcter exemplaritzant, perquè no es tornés a repetir una cosa aquesta mai més. La llei el que diu, el que sanciona administrativament, és el fet de fer això que ha dit vostè, sí, amb la finalitat d'intentar impedir una operació o posar en risc la seguretat del policia o de la seva família.